Comencem amb uns minuts de retard, però gràcies per haver vingut, benvingudes, benvinguts. Estem a la 11a edició dels debats en treball social i política social i aquest any també hem fet una fórmula encara una mica diferent als que fèiem fa un temps enrere abans de la pandèmia, del confinament, i hem concentrat l'activitat en una tarda, que és la tarda d'avui, i la temàtica que treballarem, com ja haureu vist i que segurament us ha interessat i per això esteu aquí, volem parlar de l'emergència climàtica i relacionar-ho amb les polítiques socials. Una relació que potser aparentment no ens l'hem plantejat gaire però que pensem que és una qüestió d'urgència. Com sabeu, els debats els organitzem diverses institucions conjuntament, això també és un fet que és molt interessant en aquest sentit, la UDG, la UNED, el Col·legi Professional de Treballadors i Treballadores Socials, l'Ajuntament de Girona i la Fundació Campus Arnau d'Escala. Llavors aquests debats són el resultat d'aquest treball conjunt i bé, els portem preparant des de fa uns mesos. Avui també hem pensat en un format una mica diferent, precisament perquè era una sola tarda, perquè la temàtica potser ens farà sortir d'aquí una mica pessimistes, esperem que no, i també l'hem volgut donar un toc diferent, donar l'oportunitat a fer una petita intervenció artística i també humorística, esperem, que la farà el grup de teatre Impacted. Després hi haurà la part de taula rodona amb les persones que hem convidat i que ja presentarem i al final farem una mica de treball en grups. Per tant, ara comencem amb... Moltes gràcies a Impacted Teatre. Realment han fet una peça que ens situa una mica en el lloc on volíem començar el debat. D'una banda, en assenyalar els efectes que està tenint en la població tot el que és l'emergència climàtica, la situació que ja vivim de crisi i de cada cop més d'escassetat de recursos i d'unes oligarquies que també fan negoci amb aquest bé de primera necessitat que és l'energia o altres recursos col·lectius. I alhora, no només com a efecte, sinó com també les possibles respostes o solucions que estem donant o les polítiques que s'estan fent, lluny de garantir més drets o lluny de també transformar, fer aquesta transició ecosocial, moltes de les polítiques que s'impulsen el que fan és encara generar més fractura i noves desigualtats. I al final de tot hi ha uns certs col·lectius professionals, la majoria dels quals estem aquí, que ens toca lidiar amb una situació que ni tenim la capacitat de revertir i que probablement les solucions que a vegades volem oferir a les persones que pateixen i que són afectades per aquesta desigualtat tampoc no són ni definitives ni les solucions adients. Llavors, per parlar d'això, avui us hem convidat no només a Impacted perquè ens situïn en aquesta situació, sinó també en Pino de Las, podeu anar pujant, l'Anaïs Baro i en Sergi Cot, que ens faran unes pinzellades des de cadascú la seva experiència i d'alguna manera hi ha àmbit de recerca o de treball. Molt bé. Què falta? No cal. Si no, no cal que ens les posem, les passem. Ui, vale. Hola? Sí. Sí. Hola. No ens... Sí. Vale, jo tinc la sensació que estic molt alta de volum. I a part que ens acoplem.
A veure? Bueno, igualment, és molt alt. Vale. Molt bé, doncs, tornant una mica a la presentació dels ponents, l'objectiu que tenim avui és això, posar en relació unes situacions que estem vivint a nivell mundial de model econòmic i de model de desenvolupament extractiu, capitalisme, etc., que està tinguent uns efectes sobre la vida de les persones, sobre algunes de les quals ja fa molts anys que té efectes, que segurament estan en el sud global aquestes persones, però cada cop més en el món occidental estem rebent aquest impacte de l'emergència climàtica i a més aquest impacte és desigual, hi ha col·lectius més afectats. D'altra banda, les polítiques públiques que s'estan impulsant, algunes s'han exemplificat aquí amb l'exemple de la família que ho fa molt bé, amb aquest consum responsable, etcètera, però que segurament no són respostes que siguin universalitzables en aquest moment ni que estiguin a l'abast de tothom. Per tant, això també ens genera un debat i alhora un repte. I finalment també una mica volem explorar com des del nostre àmbit de treball, de garantia de drets, d'acompanyament de les persones de les classes més empobrides o de les persones en situacions de desigualtat, podem fer propostes que d'alguna manera contribueixin a aquesta transició ecosocial en lloc d'anar en contra. Un altre exemple és com a vegades des de l'àmbit social la forma de garantir el dret a l'energia és a través de donar suport al pagament de les grans companyies, i això no deixa de ser una forma de donar continuïtat a aquest model, quan potser hauríem de començar a pensar en alternatives. I una mica aquest és el motiu pel qual estem aquí i donaré la paraula als convidats. Primer parlaran Sergi Cot, que és químic i membre d'Ecologistes en Acció, que ell ens farà una aproximació una mica més conceptual, ens situarà què està passant i ens aportarà conceptes interessants com la idea de justícia climàtica, etc. Després parlarà en Pino de Las, que ell és ramader d'aquí de l'Alt Empordà, d'un projecte agroecològic del sector porcí, de Porc Llavora, puc dir el nom exacte, i a més és llicenciat en Ciències Polítiques a la Universitat Autònoma, i l'Anaïs Baro, que ella és investigadora, recentment doctora, professora de Ciència Política de la Facultat de Dret d'aquí de la UDG i que la seva investigació versa sobre la precarietat i l'exclusió energètica. Llavors comencem amb en Sergi. Bé, doncs, em sentiu bé? Hem de posar la primera... Moltes gràcies per convidar-me, per convidar-nos a Ecologistes en Acció. Això? Vale. Doncs res, moltes gràcies. Jo també, com comentava la Judit, penso que aquestes trobades entre una mica aquests dos mons que implica el món social / humanista amb el món científico-tècnic són imprescindibles, de fet són la clau una mica de la victòria de tot plegat i que actualment quan estàs en molts espais i vens sobretot d'una branca científico-tècnica com la meva, que vaig estudiar un grau en química, que té de social res i menys i és que no té ni història de la química, per dir alguna cosa. Aleshores, entre aquests dos mons hi hauria una mica la solució. Jo soc d'aquest parer i aleshores a mi, per la meva condició d'activista en diverses històries, sí que trobes a faltar a vegades aquestes connexions. Per tant, celebro molt que hi hagi aquests espais de trobada i que crec que encara hi haurien de ser molt més. Jo intentaré no fotre-us una tabarra massa grossa sobre el tema perquè l'emergència climàtica a nivell conceptual o contextual és una cosa molt grossa, evidentment. Jo, a més, no soc gens expert en tema de polítiques socials, ni molt menys, però sí que m'agradaria donar una mica d'això de marc general i llavors intentar centrar un parell de pilotes a l'Anaïs i a en Pino perquè puguin aprofundir en els seus temes, més, diguéssim, a nivell que són els temes que dominen. Llavors, com comentava, formo part d'Ecologistes en Acció, que és una organització ecologista que és present a tot l'estat espanyol i que toca molts àmbits. Per tant, jo ara he intentat seleccionar dins del ventall, diguéssim, de lluites i històries diverses que representen o que formen part d'Ecologistes en Acció, una mica els que us podrien interessar més, coses d'actualitat i una mica per donar aquesta pinzellada. Llavors, en primer lloc,
Evidentment no us vinc a explicar les diferències entre el nord i el sud global, però sí que m'agradaria començar per aquest mapa, no? Que és un mapa de fa uns 5 o 6 anys, crec, i en aquest mapa una mica el que volia dir és que, a més d'aquestes diferències, no? O aquesta conceptualització del que és el nord global i el sud global, que no és una diferència política, econòmica i social, també és sobretot ambiental i climàtica, i perquè al final és el mateix, i una mica l'objectiu que us vull intentar transmetre amb aquesta petita presentació doncs, serà això, que la justícia climàtica i la social formen part del mateix i són el mateix i són indestriables, i una mica a nivells globals això seria una mica la prova, no? La prova dels fets, on tenim un nord global que, diguéssim, en escreix qui més emissions de gasos d'efecte hivernacle i més contaminació i més residus emet, i dels quals la gran majoria d'aquests perjudicis i conseqüències doncs, van al sud, no? Que, per tant, aquestes conseqüències i perjudicis acaben provocant que totes aquestes regions siguin molt més vulnerables, no? Una mica agafant el fil del que era abans el colonialisme i que ara es coneix com a colonialisme climàtic també, que és això els que hem pogut desenvolupar unes societats capitalistes i industrials ho hem tingut històricament més senzill i podrem més o menys evidentment no apaivagar, però amortiguar les conseqüències segons com a mínim a curt i mig termini, però hi ha països que estan en complets desastres i que ara, diguéssim, explicaré una mica ràpidament. Llavors, per què aquesta divisió també ambiental i climàtica? Doncs diversos conceptes que crec que són importants, com pot ser l'extractivisme de recursos minerals i materials al sud global, aquests recursos que permeten desenvolupar unes societats superguais i supermodernes i digitalitzades, etc., estan presents a un lloc. No és com l'aire o el sol, que hi és de tot arreu més o menys, sinó que els minerals, els metalls i altres recursos no són renovables i tenen uns grans components de geopolítica i d'impacte, això que comentava, colonial. Llavors, el tema dels ecocidis també són els desastres provocats per grans empreses multinacionals, també del nord global majoritàriament, amb capital mundial, que provoquen autèntics desastres al sud i que la majoria queden superimpunes, que amb unes greus conseqüències a llarg termini per comunitats, pel medi ambient de la zona, etc. Llavors també violència contra l'activisme ambiental. Hi ha molts casos, sobretot a Amèrica Llatina, que és on es poden reportar, perquè a l'Àfrica també n'hi ha molts, però no consten enlloc, quasi. A Amèrica Llatina és un cau de matar activistes ambientals constantment. Aleshores, això també són conseqüències derivades de l'activisme ambiental per la defensa del seu territori, a la qual ens aprofitem des del nord global. L'apartheid climàtic, que és un concepte que vindria a resumir una mica això que comentava ara, d'aquesta diferenciació també, que també és de classe social, entre recursos i entre qui pot accedir a què i quins països estan per davant dels altres. I llavors, impunitat i corrupció, que seria una mica la base de tot, vull dir, si no, evidentment no seria més complicat, i la deslocalització de la producció, que seria aquesta mena d'idea que hi ha ara, que és com que aquí hi ha una cosa que es diu mercats de carboni també, que ara hi ha polítiques que aparentment podrien semblar interessants, però que evidentment sota un marc d'interessos polítics capitalistes i neoliberals són amb franquesa, són pràcticament impossibles. Doncs es fa això, de dir el nord global emet menys. Per què? Perquè estem emetent al sud global. Bé, per resumir una mica això, us presento un projecte que fa uns anys ja que corre, pels que no el coneixeu, que es diu l'Atles de Justícia Ambiental, que és un projecte molt interessant per remenar i per fullejar per internet, que és un projecte que ve de la UAB, de l'ICTA, hi ha diversos actors, i que es dediquen a mapejar tots els conflictes ambientals que hi ha pel món actualment. Bé, tots no, una majoria, que es poden reportar, perquè a més això és de base col·laborativa, per tant, tenen investigadors, però també tenen voluntaris que van reportant, van investigant i pengen això a modo de Viquipèdia, podríem dir, tots molts casos sobre diferents temàtiques a tot el món. Si us hi fixeu, al sud global són més casos extractivistes i al nord hi ha altres casos com de temes de nuclears, en fi, altres casos que tenen impactes tant en la societat com en el medi ambient
en qüestió. Per això diem que justícia climàtica i social en realitat és el mateix. Llavors, un dels temes que jo em volia centrar, bàsicament, és el tema que poder, jo crec que és, perquè evidentment hi ha molts temes, però un dels temes, les conseqüències que ja estan aquí i que no pararà de créixer els propers anys, i aquesta dècada i la següent i l'altra, és el tema dels refugiats climàtics. Actualment encara són molt interns, diguéssim, dins dels països, però, per exemple, hi ha zones d'alta vulnerabilitat, com és la conca mediterrània, precisament, la zona del Sahel, del Magreb islàmic, etc. Aleshores, totes aquestes zones són completament vulnerables i s'estima que en uns 10 anys, 15, perquè evidentment hi ha un marge d'impredictibilitat que ho fa difícil, però que augmentarà la migració per motius climàtics a un 30% al sud d'Europa o en general a Europa. I bé, per exemple, un dels temes, bueno, el que volia comentar també, perdoneu, és que un refugiat climàtic, a vegades algú es pregunta, diu, hòstia, però quina diferència hi ha entre un refugiat econòmic o un refugiat climàtic? Doncs que un refugiat climàtic són aquells que evidentment venen de països del sud global, països pobres, però que tenien petites economies o pel que sigui anaven fent, però resulta que hi ha hagut una inundació brutal o una sequera que no els permet, diguéssim, reproduir la seva poca capacitat emancipatòria i, per tant, han de marxar d'allà. O sigui, això ja és una mica un pas més que un refugiat econòmic o social, que no m'hi posaré perquè insisteixo que no ho domineu molt més que jo, però que sí que és veritat que és un concepte relativament nou que es diferencia d'altres motius que fan a la gent agafar processos migratoris. Només em voldria centrar en el tema de pujar a nivell del mar, perquè hi ha moltes d'aquestes conseqüències que són encara imprevisibles, impredictibles i tenen un cert grau d'incertesa, però perquè ens posem una mica les dades sobre la taula, la pujada del nivell del mar, que vol dir totes aquelles zones de rius o costes que d'aquí a finals de segle s'estima que quedaran inundades o això, cultius que ja s'aniran, diguéssim, seran totalment improductius i que no serviran, s'estima que hi haurà uns 2.000 milions de refugiats climàtics més a finals d'any al llarg d'aquest segle, que això serà un 20% de la població mundial, constant que hi haurà uns 11.000 milions de persones, aproximadament el 20% de la població mundial serà refugiada climàtica. Llavors, un exemple ben recent és el tema del Pakistan, que des del setembre hi ha hagut unes inundacions bàrbares. Actualment tenen un 30 i pico % de la superfície que està inundada completament, hi ha una crisi humanitària sense precedents, com 2.000 morts confirmats, llavors 1 milió de cases destrossades, 33 milions de persones afectades directament. Clar, això et comença a indicar que com que no s'ha estat fent cap mena de política valenta a cap nivell, cap política climàtica, volia dir, ens trobem en un punt de la història que arreglar les conseqüències de tot això o anar ampliant el deute serà molt més gran i molt més perillós que intentar començar a invertir i a redirigir les polítiques públiques cap on toca. Evidentment, aquí al nord global, com deia abans, ens toca de lluny o ens toca molt menys, però clar, al sud global és una cosa superimpactant. Per tant, per això, alguna de les mesures que hi ha per fer front a aquestes catàstrofes humanitàries, que aquesta és la més recent i actual perquè ha sigut molt gros, però cada any ens sentim a parlar moltes, tifons i moltes altres qüestions i catàstrofes climàtiques, et determinen això, que al final aquests països estan totalment emmanillats. Per què? També perquè al final el Pakistan, en aquest cas, és responsable d'un 1% de les emissions. Un país que té 225 milions d'habitants és responsable d'un 1% de les emissions antropogèniques. Per tant, són molt poc responsables respecte als altres i estan patint conseqüències devastadores. I per això, mesures com a nivell mundial, cancel·lació del deute extern i reparació dels danys des del nord global. Per explicar una mica, per acabar de concretar una mica això i anar una mica al gra, com comentava abans, els responsables, aquí es pot veure, potser heu vist aquestes gràfiques a vegades, que hi ha diferents maneres d'analitzar els responsables de la crisi climàtica o de les emissions de gasos d'efecte hivernacle a nivell mundial.
I com que hi ha multiplicitat de dades o de maneres de veure-ho, no? També es distreu una mica el quid de la qüestió, jo crec. Aleshores, per exemple, és veritat que qui està emetent més és la Xina, en escreix, també és veritat que venia d'un procés històric molt diferent que la resta, però també és veritat que la Xina és el país més poblat del món, per tant, si vas a analitzar les emissions per càpita, et canvia, et gira la truita. I en aquest cas, doncs, les emissions per càpita, el país que té més emissions per càpita, evidentment, són els Estats Units, i també una responsabilitat històrica més gran, que això doncs, és totes les emissions que les ha permès desenvolupar la seva societat i la seva economia, doncs hi ha una mica aquesta batalla, que actualment és la Xina en nombres absoluts, però en nombres relatius segueix sent els Estats Units i bastant de llarg. Llavors, per explicar breument el tema per enllaçar això i acabar amb aquest petit bloc, el tema de la COP27, que està passant ara actualment aquests dies a Egipte, i que és un tema també interessant i curiós alhora, perquè reuneixen tots els caps d'estat i tots els països tenen els seus comitès per anar a negociar i defensar polítiques climàtiques i intentar posar-se d'acord. Els del sud global hi van amb moltes ganes, però s'emporten sempre, diguéssim, amb 4 pins i 4 copets a l'esquena i poca cosa més. El que sí que és veritat que aquest any sembla o diuen que s'estan posant una mica les piles amb el tema dels mecanismes de loss and damage, que en diuen que són els mecanismes de pèrdues i danys. Per intentar revertir aquesta situació que comentava abans de la diferència entre el nord global i el sud global a nivell climàtic i ambiental, perquè és monstruós, doncs els estats del sud s'han aliat i han començat a fer una pressió que les COPs anteriors potser no hi era tant o no era tan evident, per dir s'ha acabat. Per què? Per què s'ha acabat? Doncs perquè aquests mecanismes de pèrdues i danys fa anys que estan sobre la taula de les COP i que es negocien i que es debaten, però les conclusions que arriben sempre són deficitàries. Aleshores, això és una mena de mecanisme per compensar aquestes conseqüències del nord global cap al sud, i és on el nord global els diu us donarem tants milions d'euros perquè pugueu tants milions de dòlars perquè pugueu restaurar o reparar aquestes conseqüències. Una eina de compensació d'efectes, i per això han creat aquest fons de compensació que comentava ara. Què passa? Que ara, actualment, es considera que es necessiten entre uns 290.000 i uns 580.000 milions d'euros anuals fins al 2030, només pels països en vies de desenvolupament, i actualment estem a uns nivells d'uns 70.000 milions d'euros a nivell global, només en polítiques d'adaptació. O sigui, perquè tornem a veure la diferència entre el que es diu i el que caldria amb el que realment es fa, que no és ni la meitat. Llavors, per deixar una mica aquests temes i entrar una mica més amb el tema en si, que crec que us interessa més, reflexions sobre per què la justícia climàtica és el mateix que justícia social. Doncs perquè, a part de que, com comentava abans, jo crec que falta un més treball interdisciplinari i d'interconnexió entre aquests dos mons, i és una qüestió que jo soc molt pesat perquè com que vinc, jo us he comentat abans, del món científic, ho he vist a molts llocs i em sembla molt preocupant que falti connexió. Per tant, per això a vegades els temes ambientalistes van per un costat i sembla que els temes més socials van per un altre. No vull dir que no hi participin, perquè molta gent participa als dos llocs, per sort, però a nivell teòric sí que van tinc la sensació, almenys molt personal, que van massa separats. Llavors, per exemple, conceptes claus que afecten a la justícia social o a la desigualtat social i que tenen motius o tenen rerefons climàtics, alguns. Per exemple, salut ambiental. Què passa quan les conseqüències climàtiques tenen un component de classe bestial, com és que els barris més empobrits i desafavorits tenen pobresa energètica, que en parlarà l'Anaïs, més dificultat a accés a l'aliment, que en parlarà en Pino, etc., o altres conseqüències ambientals com contaminació atmosfèrica. Actualment a l'estat espanyol tenim que la contaminació atmosfèrica mata més gent directament, que vol dir que indirectament és més enigmàtic, però directament que els accidents de trànsit.
i indirectament les conseqüències que té són bestials. Això és fruit d'unes emissions que venen d'un sistema productiu molt concret. Llavors, salut ambiental és un concepte molt clau, en tema d'aire, atmosfera, en tema d'aigua també, bevem aigua contaminada, els aqüífers estan contaminats, etcètera. Llavors també conceptes més així urbans, diguéssim, com pot ser la greentrificació, que és una mica la segona part de la gentrificació, però quan hi posem elements de, per exemple, això a Barcelona està passant, anem a fer una superilla superguai, jo estic molt a favor, però què passa? Que l'efecte que té el dia següent és van a pujar els preus, perquè evidentment a Barcelona, per exemple, i a Barcelona i altres ciutats europees també passa, doncs ningú vol viure, o molt poca gent vol viure allà enclotada en aquells edificis de l'Eixample i per tant pacifiquen uns carrers o fan propostes que són molt interessants, però pugen els preus en 2 dies i per tant genera un procés de greentrificació, que en diuen. Això també al final genera exclusió, pobresa, per un component que és climàtic / ambiental. Llavors, salut mental també, temes de salut mental, que no hi entraré, però aquest concepte que podeu sentir de l'ecoansietat, que és real i que els joves, evidentment, amb aquesta poca perspectiva i horitzó que tenen de vida i de lluita també, és un tema que està molt sobre la taula. Temes més com, per exemple, l'ecofeixisme. L'ecofeixisme, quina diferència en grau té del feixisme normal? Evidentment cap, però l'origen és diferent, perquè al final no és el mateix un feixisme o una ideologia, diguéssim, feixista que tingui uns components, diguéssim, és que tampoc ho vull dir perquè seria mentida, però en no tanta situació d'escassetat de materials, que per tant pugui anar per unes altres vies, que un feixisme instaurat perquè falten materials i falta energia i per tant s'ha de repartir els que nosaltres vulguem. No canvia molt, és cert, de la situació actual, però canvia el suficient com perquè ho puguem notar d'aquí uns anys si hi ha casos d'ecofeixistes, diguéssim, a prop. Actualment, per exemple, un cas d'un govern ecofeixista és el de Bolsonaro, que s'ha carregat una part de l'Amazones tremenda per plantar soja perquè tenia una indústria que eren els seus amics. Això també, diguéssim, és un component d'ecofeixisme que seria aquesta mena de repartiment a grans trets, perquè no em vull introduir molt en això. I llavors també un altre repte d'aquesta llista de conceptes clau / reptes que provenen una mica de justícia, que provenen dels dos mons i que interllacen els dos mons, seria la reconversió del món del treball, que és com, en una situació de descens energètic, de falta de perspectives, de bloqueig del món del treball industrial i que hi ha una situació bastant límit, clar, com reconvertim el treball? Enviem molta gent a l'atur o tanquem moltes indústries, que això són molts llocs de treball, moltes famílies, molta pobresa també. Com ho fem? És un dels reptes, reconvertir el treball d'una manera que sigui a partir d'una transició ecosocial i a partir d'unes claus concretes que estan més que estudiades però no s'estan implementant i no s'implementen i potser no s'implementaran fins que potser sigui massa tard. Llavors, una mica vaig bé, ja estic acabant. Una mica això ja és una mica més teòric, però per això ho passaré molt per sobre. El que us comentava d'aquesta situació actual de, diguéssim, límit a nivell material, a nivell energètic, i que sentiu als mitjans quan el tema de la crisi del gas i etcètera. Clar, això porta a un punt de la història que molts acadèmics i teòrics diuen que el capitalisme neoliberal ha arribat a una fase final, tardarà més o menys, però aquell capitalisme neoliberal del segle passat i de principis d'aquest segle ja no existeix, és impossible, degut als efectes sobre la globalització, degut a moltes coses. Per tant, hi ha com dos marcs de disputa, en positiu, perquè el negatiu seria l'ecofeixisme, que s'estan disputant una mica aquest terreny postcapitalista, que seria les teòriques o les propostes del que podríem anomenar Green New Deal, que seria el nou pacte verd, i propostes més aviat postcapitalistes de superar el capitalisme des d'una manera més revolucionària o més combativa, diguéssim, que es confronten amb aquests dos mons. I una mica la intersecció, perquè al final és això, és quin marc polític es jugarà les properes dècades per poder aplicar unes polítiques que intentin revertir aquesta situació de
falta justícia climàtica i ambiental i, per tant, falta justícia social. Ja ho veurem, això és una mica a títol diguéssim, teòric. Però sí que jo crec personalment que la clau està bastant al mig, agafant coses de les dues bandes, perquè d'altra banda em sembla impossible d'aplicar, em sembla ingenu, en certa manera, però sí que una mica el que vindria a resumir això és el concepte que s'anomena l'ecologisme social o l'economia ecològica, que serien per mi els motors que haurien de fer aquesta transició ecosocial. I després, per acabar, hi ha dos tipus de polítiques dins del món del canvi climàtic i de la política pública, que serien polítiques d'adaptació o de mitigació, bàsicament. Aleshores, dins del món social, les polítiques socials, òbviament, tampoc ho vull dir, però vull dir que la major part de polítiques seran d'adaptació en aquesta crisi i en aquestes conseqüències, aquestes noves situacions que hi hagi, i les polítiques de mitigació serien una mica com per revertir, serien més polítiques tècniques, en certa manera, o les d'adaptació, que serien més polítiques socials. Hi ha moltes coses, podeu remenar, aquí us he posat l'estratègia catalana d'adaptació al canvi climàtic d'aquest 2023-2030, però m'agradaria dir una frase que, com que celebrem també l'any Joan Fuster, si Joan Fuster fos viu, jo crec que diria que tota política d'adaptació que no fos feta per nosaltres seria feta en contra nosaltres, i això és el que intento dir. I per últim, des de l'àmbit social, i així ja passo la pilota als meus companys, doncs propostes i els reptes, al final no us diré res de nou, només que les respostes han de ser comunitàries, com ja sabeu, que hi ha d'haver una vida molt més lenta i de proximitat, que part de la solució també serveix o va per fer una reconnexió amb el territori i amb la natura, com feien els meus avis, vull dir, no cal anar tan lluny que aquestes generacions de fa unes quantes dècades. Llavors també una cosa molt important, sobretot per les generacions joves, que jo també m'incloc, és intentar reparar el concepte que s'anomena escapada virtual i l'alineació digital, perquè els joves que són qui patiran més, a part del sud global, els nostres joves del nord, tenim una situació que ja coneixeu perfectament i que això s'hauria de reparar i intentar treure'ls del món digital i portar-los més al món analògic. I per últim, això, recuperació de sobiranies, que ara en parlarem, energètica, hídrica, polítiques en aquesta direcció, recuperar sobirania alimentària, sobirania de cures, fins i tot tecnològica, industrial, etcètera. I ja està, i de fet ho deixaria aquí perquè la resta són propostes una mica d'això, garantir drets bàsics, repartiment del treball i la riquesa, reducció de la jornada laboral, l'accés a la terra fèrtil, renda bàsica universal, etc. I com que ja m'he allargat massa, ho deixo aquí i continuo en Pino. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ens has fet una superbona introducció i, de fet, aquesta última diapositiva és una mica la que tenim ganes de treballar quan acabi les seves intervencions, en aquesta línia una mica de fer propostes, d'imaginar. Llavors, en Pino, una mica la idea de convidar algú que s'està dedicant al sector primari a produir aliments, també era una mica perquè ens posés en aquest lloc de quan ens trobem en una necessitat bàsica, que és l'alimentació, i que en aquest context, quan fem aquestes propostes de proximitat, de consum responsable, què ens trobem, en una conversa prèvia deia, al futur ens trobarem que faltarà terra i aigua, doncs això és bastant greu, perquè d'això ens alimentem, i alhora com està pensat el sector i com podem trobar vies que aquesta alimentació de qualitat o que es fa a prop pugui arribar a una majoria de la població. Aquests són una mica els reptes que tenim. Bona tarda. Se sent? Sí? En primer lloc, moltíssimes gràcies per donar-me l'oportunitat per participar en aquest acte. La veritat és que fa bastant de temps que vaig acceptar venir. Bàsicament, mai he acabat d'entendre molt bé quin seria l'encaix, diguéssim, d'algú que es dedica a la pagesia amb el tema aquest de les polítiques socials. Ara explicaré també a quina conclusió he arribat. Abans ho compartia una miqueta amb l'Anaïs. I després tenim aquesta diapositiva. I em disculpareu per l'idioma, però és que l'he rescatat d'una exposició que vam fer per les Espanyes, i perquè em semblava bé al llarg de l'exposició explicar
com hem abordat algunes de les contradiccions que assenyalava en Sergi fa un moment. No? Recuperant l'obra de teatre que hem vist, o l'actuació que hem vist, jo sóc el que produeix les verdures. Les verdures que en aquest cas van destinades a una família pija. Nosaltres tenim un projecte agroecològic, però repartim a tot arreu. Jo dic, com que hi ha molta emergència amb tot aquest tema, doncs ara jo m'estalvio els subterfugis. Jo soc anticapitalista i soc decreixentista, convençut, no tant per una qüestió moral, sinó per una qüestió científico-tècnica. Les ciències socials són una ciència com qualsevol altra, i llavors és un projecte que ha intentat, d'una manera molt modesta i molt petita, abordar aquestes contradiccions i proposar un model productiu diferent a aquest globalitzat i capitalista, que és el que ens ha portat a aquesta situació d'eventual col·lapse. Abans amb l'Anaïs estàvem fent un cafè aquí al davant i parlàvem d'aquest acostament al precipici, i jo li he dit, jo prefereixo la metàfora del barranc, perquè el precipici és una cosa com que vas, caus i ja està, i s'ha acabat. En canvi el barranc és una cosa que vas caient igualment, et vas fotent hòsties, i de tant en tant et sembla que poses els dos peus i les dues mans, però en realitat continuaràs caient perquè és inevitable, perquè a més se't va caient, et cau una roca al cim, i aleshores jo crec que estem més en aquest escenari d'una situació més d'anar caient cap a inexorablement si no ens organitzem per fer-ho diferent. No vull allargar gaire amb algunes coses que ha descrit en Sergi, però sí que és veritat, quan parlem de crisi climàtica, en realitat aquesta no és la causa dels nostres problemes, és una conseqüència d'un sistema econòmic, d'un sistema de producció i de consum molt desigual, i aleshores aquesta crisi climàtica, degut a que és producte de les contradiccions d'aquest sistema econòmic, el capitalista, ve acompanyada d'altres crisis, que és el que assenyalava en Sergi, d'una crisi social, d'una crisi econòmica, d'una crisi ecosistèmica, inclús d'una crisi política militar, i que tot i formar tots aquests elements, formar part d'una mateixa crisi, s'han de poder analitzar per separat. Jo no entraré en analitzar-los, vull dir, no, Déu me'n guard, però trobem que s'estan desenvolupant aquestes crisis simultàniament. Quan en Sergi ha mencionat l'ecofeixisme, i després ja aniré més cap al terreny de l'agricultura i us explicaré quina és l'alternativa i per què i què entenem per sobirania alimentària, perquè és una de les receptes que ha deixat anar. L'ecofeixisme no cal que vingui un senyor amb bigotet o ni personatges com en Bolsonaro. En realitat, l'ecofeixisme pot venir inclús per la mera intervenció dels sectors estratègics per part d'un estat d'una manera no democràtica. És a dir, la nacionalització d'empreses energètiques per part de qualsevol estat que considerem democràtic avui en dia, si no hi ha un control democràtic d'aquest estat i tot es fa per la via de la imposició, sense transparència i sense mecanismes de control democràtic, això derivarà cap a situació, no sé, cap a l'ecofeixisme, perquè tenim massa prejudicis respecte al concepte polític feixista, però sí cap a situacions autoritàries i que poden derivar en aprofundir en les injustícies que tenim avui en dia. És a dir, no es preveu postcapitalisme, sinó una altra forma de capitalisme que mantingui les desigualtats o les faci més greus, simplement perquè hi ha escassetat de recursos i hi ha una situació de crisi que obliga a qui ostenta la riquesa a intentar garantir que encara la manté. Aleshores, el capitalisme no seria tampoc aquest grup de persones dolentotes, sinó seria un sistema de relacions socioeconòmiques i que ve caracteritzat per la desigualtat, per una acumulació creixent de la riquesa i per tant per una injustícia. I que ara es troba que ha topat amb una circumstància que no implica la seva destrucció, que és l'escassetat de recursos, els límits biofísics del planeta. El planeta continuarà. Això és... Aleshores, llavora, què és llavora en aquest panorama? Doncs és un projecte així personal, productiu, i que per diferents circumstàncies estem en el sector del porc, que a Catalunya és molt rellevant. I què hem fet?
Doncs, tornant a l'obra de teatre, si us hi fixeu, hi ha la cistella de la família Vija i aquesta senyora que està patint i que treu productes ultraprocessats. Ultraprocessats que són els típics d'una gran superfície comercial i que serien els que volten per tot el món en un sistema agroalimentari globalitzat. Doncs el que estem veient és que els aliments d'aquesta senyora s'encareixen. A l'altra taula no hi ha problema pel preu, s'encareixen molt i en realitat el que fa és posar de manifest una crisi del model agroalimentari que el que estava perseguint és produir aliments molt barats amb unes economies d'escala. Nosaltres no intentem produir proteïna animal d'una manera molt barata, sinó atenent als costos socials i ambientals de la nostra activitat. No només intentant-nos, regint-nos per la llei del mercat. És a dir, intentar oferir un preu al màxim competitiu possible. Evidentment que ho intentem perquè vivim en un context d'economia de mercat, però hem d'atendre aquesta circumstància que acaba afectant a tots els sectors. Per exemple, a la Nissan, que va marxar de Barcelona, no perquè tenia un acord amb la Renault, sinó perquè probablement veia els límits de seguir produint tants cotxes que no vendria i per tant van decidir que tancaven les instal·lacions de Barcelona. En el món agroalimentari ens podem trobar en la mateixa situació. Que aquesta, és a dir, que grans corporacions agroalimentàries prenguin decisions que afecten a una de les coses més essencials que, si féssim una llista de les 4 coses essencials que necessitem les persones, l'alimentació segur que sempre estaria en aquestes. Doncs les grans decisions d'aquestes grans corporacions agroalimentàries poden determinar realment el futur de moltes boques. Què tenim a llavors? Doncs tenim uns camps no suficients per alimentar el nostre bestiar. Llavors sempre pensem que la ramaderia ha d'estar vinculada a la terra, és a dir, no hi ha ramaderia de proximitat sense agricultura de proximitat, i tenim una associació de productors ecològics de comarques de Girona, on comprem la resta de matèries primeres que no som capaços de produir. Després hem reactivat una petita indústria local al nostre terme municipal, que és Ventalló, que és un molí de pinso. Un molí de pinso que estava aturat perquè havia quedat desfasat respecte a la gran indústria càrnica. Ja no els interessava utilitzar aquella infraestructura industrial i la teníem aturada al poble, que és aquest camió vell que tenim aquí. Després tenim una granja que la vam reconvertir. Era una granja que prové del model agroindustrial i l'hem reconvertit a la producció ecològica. El model agroindustrial en la producció ramadera, moltes vegades els ramaders no són propietaris del seu bestiar, sinó que simplement lloguen el seu treball i les instal·lacions i gestionen les dejeccions ramaderes del bestiar. Nosaltres vam deixar, diguéssim, el que seria aquesta gran indústria ramadera i ens vam instal·lar pel nostre propi peu. Després tenim aquestes truges que estan per aquí pasturant, perquè als clients els agrada molt veure el bestiar a la pastura. Després tenim un escorxador. Hem constituït una cooperativa amb un escorxador municipal. És veritat que hi ha molts escorxadors municipals que són sales d'exposicions i biblioteques, que bona falta fan, però també estaria bé que des de les administracions es potenciï la indústria local. Doncs tenim aquest escorxador que gestionem en forma de cooperativa amb altres ramaders i carnissers, diguéssim, que intenten encara oferir un producte diferent al que es troben al mercat en els supermercats. Després tenim un obrador que col·laborem amb una carnisseria i envasem la carn sense plàstics i fem venda directa a grups de consum, cooperatives, professionals, de diferents maneres. Una de les grans sorpreses que vam tenir al fer tot aquest procés de reconversió, i preneu-vos tot això que explico com un exemple, només com un exemple que es podria aplicar a tantes altres coses, és que a la nostra granja, quan estava integrada a la gran indústria, es feien 1.800 porcs a l'any i això generava 0,2 llocs de treball a la granja. 0,2 llocs de treball, un pagès anava 2 hores al dia. Havent reduït, dividit per 3 la producció d'aquesta granja, que ara fem entre 500 i 600 porcs anuals, és a dir, baixem la càrrega ramadera, baixem l'impacte ambiental, baixem el cens d'animals, estem generant 1,75 llocs de treball directes. Vol dir això que generem més riquesa? No, en generem menys. El que passa és que la repartim diferent.
En generem menys i la repartim molt diferent que no pas la gran indústria. Aquí la gran contradicció respecte a aquests temes de l'acumulació de capital, la injustícia, la desigualtat, i baixem l'impacte ambiental. No només això, sinó que generem llocs de treball indirectes o amb altra gent a la infraestructura industrial que estem posant en marxa al nostre entorn. El molí, amb el tema dels pagesos que comprem matèries primeres locals, a l'escorxador, a l'obrador i amb els altres agents econòmics amb els que col·laborem sempre de proximitat entre comarques de Barcelona i de Girona. Això va ser una gran sorpresa, vull dir que produint 3 vegades menys estiguéssim generant 8 vegades, 10 vegades més llocs de treball que en la situació anterior de participar en un model globalitzat. Aquest seria l'exemple nostre. I aleshores voldria deixar anar unes quantes pinzellades sobre, dit això, diguéssim, que això seria un exemple del que hem intentat posar en marxa i ens costa molt mantenir aquesta empresa flotant, vull dir, no estic venent un escenari bucòlic. Fa 100 anys la pagesia podia representar més del 30% de la població activa agrària. 100 anys, potser el 40, potser el 50. Ara som l'1%, potser no tant. Això és una cosa que la història de la humanitat no havia passat mai al nostre país. És a dir, tenim molt poques possibilitats ara mateix d'aconseguir la sobirania alimentària amb els pagesos existents. És a dir, necessitem molts més. Dins d'aquest món tan petit i minúscul, gent que aposti per un model productiu tan alternatiu com aquest, de friquis i de gent que viu als marges, són poquíssims. De la mateixa manera que no es pot demanar a un treballador social que arregli aquells problemes amb els quals s'enfronta persones que pateixen injustícia, no se li pot demanar a la pagesia que solucioni aquest repte majúscul. És impossible. Necessitem la incorporació massiva, hi ha d'haver una política social d'incorporació de gent al camp, al sector primari. Això vol dir a les escoles, això vol dir tallers, això vol dir, és una política transversal. Quan es parla que és un sector estratègic, i això vol dir que inclús en el conflicte agrari, que jo em trobo que discuteixo molt amb pagesos, ja acabo, en el conflicte agrari, responsabilitzar a la població activa agrària de les conseqüències i dels impactes ambientals que té la seva activitat és un error estratègic. En realitat, qui ha de protagonitzar, qui protagonitzarà a l'obra de teatre una altra cosa? Qui protagonitzarà el canvi ecosocial del qual mencionava en Sergi? La família que compra la cistella o aquesta senyora? O la marea pensionista? Qui ho protagonitzarà? És evident que és aquest subjecte social el que protagonitzarà aquest canvi. Aquell no. Aquell tindrà una actitud snob sobre el seu consum, però mantindrà els seus privilegis, sempre, una minoria. Per tant, en el conflicte agrari, el conjunt de la pagesia, és a dir, la pagesia del futur, el model agroalimentari del futur, es construeix entre la gent que va al Mercadona i la gent que fa porcs per la gran indústria exportadora de la carn. Aquest és el subjecte. Aquesta és la gent que s'ha d'organitzar, no els friquis com nosaltres. I hem de participar, però això és, diguéssim, és una aventura que ha de ser viable per diferents circumstàncies de la vida, perquè la nostra granja no podia créixer, per 1000 històries, però que no són generalitzables simplement per voluntarisme. El que necessitem és una comunió d'interessos que facin que aquest tipus de producció decreixentista, d'una manera o d'una altra, es vagi organitzant. I per mi això és superimportant. Ecologistes en acció, i això va ser aquest estiu passat que jo vaig veure la llum, en sèrio, perquè per arribar a aquesta conclusió que ara us explicava sobre la pagesia, sempre es parla que la pagesia i el medi ambient han d'anar de la mà, però entre l'ecologisme i la pagesia, vull dir, quan tu li dius a un pagès, venen els ecologistes, fot el camp. Quan és evident que objectivament, vull dir, qui gestionarà millor el medi ambient? L'ecologista amb el pagès o l'ecologista amb la família Torres que ara fa agricultura regenerativa al Penedès? Per mi la resposta és bàsica. Doncs Ecologistes en Acció, hi va haver una vaga del metall a Cadis fa uns mesos
i surt un comunicat de premsa d'Ecologistes en Acció i diu Ecologistes en Acció se solidaritza amb els treballadors del metall de Cadis. I dius, hòstia, què fan els ecologistes amb un tema d'una gent que construeix els creuers que contaminen el port de Barcelona més que tots els cotxes que hi ha a Barcelona i que a més fan vaixells de guerra. I aleshores comences a llegir i dius, no, Ecologistes en Acció ha arribat a la conclusió de que només posant-se al costat de la gent que s'ha de guanyar el pa treballant, només amb la gent, vull dir, amb la gent treballadora, amb la gent corrent, amb la gent de peu, amb la gent que té uns interessos, que necessita fer la seva vida d'una manera senzilla, serà amb aquests amb qui podrà construir un projecte productiu i econòmic diferent. No ho farà mai amb els propietaris d'Airbus o de... No, ho farà amb aquests i per tant diuen o defenso el pa d'aquesta persona, em poso al seu costat i després els explico que aquesta factura, degut a l'escassetat de recursos i al canvi climàtic, aquesta indústria dels creuers i militar no té cap futur, és a dir, us faran fora, com a la Nissan, em poso al teu costat per poder construir un futur i et comparteixo el que jo penso sobre els límits del planeta, sobre el canvi climàtic, sobre com afectarà més a la gent humil que no pas a la gent poder, vull dir, clar, i aquest és el marc de treball, no? I això va ser revelador per mi. I aleshores, per acabar, simplement dir que no només tenim el repte que som molt poquets, sinó que els reptes polítics que hi havia en el sector agrari fa 100 anys, aquests no han desaparegut. Han desaparegut molts pagesos, però els reptes polítics són els mateixos. La terra està en mans de poca gent, i l'estructura de propietat de la terra segueix estant com està. Aleshores, vull dir que allò de terra i llibertat potser es tornarà a sentir algun dia. I em volia enrotllar amb alguna cosa més, però si de cas després. Molt bé. Moltes gràcies, Pino. Això d'acabar amb terra i llibertat és com molt rodó, no? Ens queda escoltar l'Anaïs, que ella ens pot aproximar una mica a la situació que té a veure més amb la qüestió de l'accés a l'energia, en aquest cas. I bé, des de l'àmbit social també és una qüestió que toquem bastant a prop, també ho han il·lustrat des d'aquí amb l'obra de teatre, com d'alguna manera l'anomenada pobresa energètica, que hauríem de transformar cada cop més en aquesta idea de justícia, moltes vegades s'atén o d'alguna manera s'acull des d'uns àmbits que tampoc tenim ni la capacitat ni la possibilitat de transformar aquesta desigualtat i que el que dèiem, a vegades ens dediquem a pagar factures quan potser el que hauríem de fer és buscar les fórmules de deixar de dependre de grans oligarquies energètiques, etc. Llavors, gràcies. Doncs moltes gràcies, Judit. Em sentiu bé? Perfecte. Doncs jo soc l'Anaïs, jo parlaré sobre emergència climàtica i precarietat energètica i intentaré fer-ho de la forma més resumida possible i també planera. Per tant, no entraré en alguns detalls, després si teniu preguntes o el que sigui, doncs podem entrar-hi més. Jo volia començar parlant i vinculant una mica el que ha explicat en Sergi sobre la situació d'emergència climàtica amb el sector específic de l'energia. En aquest sentit, el primer que vull dir és que el sector energètic representa la major font d'emissions a nivell global i també nacional. Aquest gràfic tan terrible que us ensenyo ja em sap greu perquè és el gràfic més recent que he trobat i només estava així. Aquest gràfic és de l'Informe de l'Inventari Nacional de Gasos Hivernacles i perquè us feu una idea, el sector energètic sol és el responsable del 72,5% de les emissions a nivell de l'estat espanyol. I dins d'això, el carbó, que és l'energia més bruta, suposa una quarta part de la producció de l'electricitat en el total de la Unió Europea. Llavors, parlar d'emergència climàtica i parlar de com lluitar contra l'emergència climàtica vol dir necessàriament haver de discutir sobre el sector energètic. I això, en el cas de l'estat espanyol, em centraré així en una mirada més general, aterra en una situació molt específica. No faré ara no us explicaré com està el sector elèctric en global aquí, però sí dir que deixar d'emetre, o sigui, la voluntat i la necessitat de deixar d'emetre CO2 i altres gasos hivernacles implicarà deixar d'utilitzar combustibles fòssils per a generar aquesta energia.
I això s'ha de fer en un sector elèctric específic. En aquest sentit, quin és el sector elèctric que tenim a Espanya? Jo n'aterra aquesta necessitat en el cas concret. Tenim un sector elèctric, i em centro en el sector de l'electricitat només, d'acord? Molt específic. Bàsicament té una estructura oligopòlica, que això vol dir que unes molt poques empreses, en concret un conjunt de 5 empreses, controlen la majoria de totes les activitats del cicle energètic. Aquí us he posat un mapa, aquest mapa fa referència a les xarxes de distribució, per tant, la infraestructura que transporta l'energia d'un punt a l'altre, i podeu veure que només 5 empreses controlen el 98% de la xarxa, o sigui, és aquest el nivell de domini. A més, tenim un sector elèctric que concep l'energia com un producte, com una mercaderia, i per tant això també és molt important quan parlem de precarietat energètica. Hi ha uns alts preus de l'energia, històricament, que a més s'han agreujat amb la crisi que estem vivint ara de preus de l'energia, i a més tenim una alta dependència energètica, que vol dir que com a territori no generem l'energia que necessitem i, per tant, hem d'importar molta energia de fora, fonamentalment de combustibles fòssils, que no tenim. Estem, perquè us feu una idea, a uns nivells d'un 75%, més o menys, respecte a una mitjana d'un 52% a nivell europeu. Per tant, estem molt malament en comparació. Enfront d'aquesta situació, doncs, sí que hi ha propostes, no? I aquí només ho mencionaré, però alguns moviments socials, com per exemple la xarxa per la sobirania energètica, de la qual formo part, però no només, també molts altres, doncs aposten per models alternatius i per conceptes com el de la sobirania energètica, que no vol dir una altra cosa que repensar el model energètic, també en una situació d'emergència climàtica i de necessitat de transició ecosocial, per avançar cap a un model més descentralitzat, més just, socialment, més territorialitzat, d'un àmbit més local. Sí que voldria dir, però abans d'avançar cap a la qüestió més de la precarietat energètica, que davant d'aquesta situació d'emergència climàtica, moltes vegades podem caure en la fal·làcia de la substitució tecnològica. Jo li dic així, té altres noms també. I és que moltes vegades, i estic segura que quan engegueu la televisió, quan mireu els mitjans de comunicació, és molt habitual sentir el discurs des dels mitjans que la qüestió energètica és més aviat una qüestió tècnica. És a dir, que el que podem fer és senzillament canviar totes les tecnologies de combustibles fòssils que teníem fins ara i simplement passar a renovables. I això, però, la ciència ens està dient que no és així. I per tant, aquí jo també em posiciono en una posició de creixentista, que el que ens està dient la ciència, el que ens estan dient els límits biofísics del planeta, és que no podrem passar per aquesta substitució tecnològica i que, per tant, no podrem mantenir el nivell de consum energètic que teníem fins ara. Volia dir com 2 dades molt petites, que em semblen molt interessants. Una és l'experta Alicia Valero, que és una experta en minerals crítics de la Universitat de Saragossa, apunta a través de la seva recerca com generar una unitat, una mateixa unitat energètica, de consum energètic, costa 25 cops més de materials si ho fas amb fonts renovables que si ho fas amb fonts fòssils. Això és el primer que hem de tenir en compte. I a més, aquest 25 cops més de materials que necessitem per fer una unitat energètica renovable solen ser de materials molt escassos, per tant, de materials crítics. Una altra dada que em sembla interessant és en un estudi impulsat des de la Universitat de Valladolid, que el que feien era investigar a escala d'estat espanyol com seria o com es podia projectar un futur amb energies renovables. Parlàvem que, tenint en compte el potencial renovable de l'estat espanyol amb els recursos que tenim ara mateix, perquè són els que tenim, només podríem arribar a cobrir un 30% més o menys del consum actual. Per tant, això vol dir que l'escenari material que tenim ara mateix ens porta a un escenari en què necessàriament haurem de reduir vora del 70% del consum energètic. Sé que això és una mica pessimista, d'acord? Però ja arribarem a moments més clars. Arribat a aquest punt, però jo sí que ja volia començar a parlar de la pobresa energètica. Al final, dins d'aquest escenari d'emergència climàtica i també d'aquest sector elèctric
amb unes característiques molt concretes a l'estat espanyol i a Catalunya, ens arriba un fenomen que l'hem sentit en els últims anys de forma molt recurrent, no només als mitjans, també segurament a serveis socials, als ajuntaments, a moviments socials, que és la pobresa energètica. Perdoneu, que tinc cosetes per aquí. I aquesta pobresa energètica està molt íntimament lligada amb l'emergència climàtica. De fet, en un informe que va fer l'Institut Català de Drets Humans, era un informe que s'havia d'enviar a una comissió de Nacions Unides, ells identificaven com que els dos principals impactes del canvi climàtic sobre poblacions vulnerables eren, d'una banda, els desplaçaments per motius climàtics, els refugiats climàtics, que ha dit abans en Sergi, però el segon era la pobresa energètica. Llavors, de forma molt àmplia, podem definir la pobresa energètica com la incapacitat d'una llar d'assegurar un determinat nivell d'accés a serveis energètics d'acord amb uns nivells socials i materialment necessaris, deguts normalment a causes econòmiques. Poso això amb un especial èmfasis, perquè ja veurem després que no sempre les situacions de manca d'accés a l'energia són per causes estrictament econòmiques. El que sí que vull dir en relació a la pobresa energètica, i que crec que és important, són dues coses. Una és la importància del context per entendre aquesta pobresa energètica i la segona és el seu caràcter interseccional i multidimensional. Quan dic multidimensional vull dir que els drets energètics només tenen sentit si els posem en relació amb altres drets. Per tant, parlar de drets energètics al final vol dir parlar de dret a la salut, vol dir parlar de dret a l'habitatge, està tot íntimament lligat. I parlar de la multidimensionalitat de la pobresa energètica, de la interseccionalitat, també ens està dient que quan ens fixem en les situacions de pobresa i precarietat energètica, en realitat són contextos específics en què interseccionen moltes altres desigualtats. I llavors estan incidint molts de factors que s'han de tenir en compte. Tornant ara al que us he dit abans dels motius econòmics, diguéssim que la definició més estesa, la que s'utilitza més a les administracions públiques, normalment quan parlen de pobresa energètica el que s'estan referint és a incapacitat d'accés a l'energia per motius econòmics. Per exemple, no poder pagar les factures, talls de llum per impagaments o també situacions d'infrautilització energètica, famílies que no poden tenir la calefacció encesa a tota la casa perquè no poden poder arribar a pagar aquestes factures i llavors viuen en situacions de precarietat, amb poca llum, amb poca calefacció, etc. Però, des del meu punt de vista, aquesta definició que només o normalment es refereix només a motius econòmics es queda curta per fer front als reptes en l'accés a l'energia que es presenten en una situació o en un escenari d'emergència climàtica. I és aquí on us volia posar dos exemples de situacions o de casos en què també hi ha problemes d'accés a l'energia o exclusió energètica, però que no necessàriament tenen a veure amb aquests motius econòmics. El primer exemple el tenim molt a prop, fa referència, per exemple, al barri de Font de la Pólvora d'aquí de Girona o al barri del Colobret a Figueres, entre d'altres, n'hi ha molts altres, que és un exemple d'una comunitat i un barri, un territori específic on hi ha talls de llum sistemàtics i recurrents per problemes vinculats a infraestructures energètiques i a molts altres factors, evidentment, però que no està directament relacionat amb una qüestió d'impagaments de les factures. Aquesta situació també és un cas claríssim d'exclusió i de falta d'accés a l'energia. Un segon exemple és aquelles situacions de famílies o persones que per la seva situació irregular es troben amb barreres d'accés a l'energia vinculades, per exemple, a l'infrahabitatge o situacions d'altres tipus. M'estic imaginant famílies en situacions d'exclusió residencial que es troben vivint en habitatges en precaris i que, degut a aquesta situació específica, no poden ni tan sols legalitzar un contracte de subministraments bàsics. Això també és una situació de manca d'accés a l'energia que no directament es relaciona amb això. Per englobar aquest tipus de casuístiques, jo proposo utilitzar el concepte de precarietat energètica perquè crec que ens permet tenir aquesta mirada més àmplia i, a més, relacionar-ho
no només amb una qüestió de recursos econòmics de les pròpies famílies, sinó amb elements estructurals i de sistema i de model energètic que estan causant aquestes situacions. També volia comentar una qüestió, vaig controlant el temps, volia comentar una qüestió que ha sortit en diversos debats quan parlem de pobresa energètica i també de polítiques socials, que és si és una bona estratègia posar adjectius a la pobresa o a la precarietat. Quan parlem de pobresa energètica, moltes vegades es pregunta per què parlar de pobresa o de precarietat energètica i no parlar de pobresa o precarietat en general? L'argument per dir que això pot ser dolent seria que al final parlar de pobresa energètica podria emmascarar la qüestió més estructural de la pobresa en general i que posar adjectius podria d'alguna manera ofuscar aquesta mirada més estructural de problemes del sistema capitalista, bàsicament. Però aquí també hi ha un contraargument, i és que parlar de precarietat energètica ens permet no només quedar-nos amb la part econòmica, sinó fixar-nos en els elements del model que estan generant aquestes situacions de justícia energètica de forma sistemàtica. I això també, des d'un punt de vista pragmàtic i d'acció política, crec que és molt interessant. Un exemple molt curt que m'he recordat aquesta tarda i volia explicar-lo és que, per exemple, hi ha una universitat a Madrid, una universitat privada, que té una càtedra que es diu Càtedra Pobreza i Energia. Ells han fet l'aposta de parlar de pobresa i energia, no de parlar de pobresa energètica, sinó separar-ho. Aquesta càtedra està bàsicament finançada per Endesa i Naturgy. Per què? Perquè a ells els interessa dir que el problema de pobresa energètica és un problema de recursos i que, per tant, això que l'Estat doni els subsidis que facin falta, però que el model energètic es quedi com està. Per tant, parlar de precarietat energètica també pot ser una aposta política de fixar-nos o de posar la crítica en el model energètic. Ara ja passant al tema de polítiques, volia fer una mini revisió molt breu de quines són les polítiques que s'estan fent a nivell de l'estat espanyol, no entraré en el cas català en concret, si voleu en parlem després, de quines són les mesures que s'estan duent a terme a la pràctica. Per a fer-ho les he diferenciat en tres tipus. Parlaré de polítiques reactives, preventives i estratègiques o transformadores. Dins de les polítiques reactives, bàsicament trobem les polítiques que en termes absoluts suposen una major inversió i major cobertura, que són, per tant, les principals polítiques que s'estan fent en relació a la pobresa energètica a l'estat espanyol, que són el bo social, el de l'electricitat i el bo tèrmic. El bo social és un descompte a la rebaixa, un descompte en la factura de l'energia, en funció de la categoria de consumidor vulnerable, que està directament relacionada amb els recursos econòmics d'una família en concreta, també tenint en compte altres característiques. No entrarem. I el bo tèrmic és bàsicament un xec, un subsidi directe a les persones i llars que també tenen el bo social elèctric per poder finançar la despesa de gas. A més, a nivell local, trobem totes aquestes polítiques que menciona la Judit, aquests pagaments d'emergència de factures, d'aquest tipus. No entraré en els detalls d'aquesta política en concreta, però sí que voldria fer una crítica o una reflexió més a un nivell global. I és que el bo social al final el que és una política de subsidi que no suposa res més que una transferència de recursos, el bo social i les ajudes d'emergència, les dues coses, que no suposa res més que una transferència de recursos a les empreses privades i en concret, a més, a les 5 empreses de l'oligopoli, que són bàsicament les úniques empreses que poden oferir aquest bo social. Sí que és veritat que el finançament del bo social s'intenta fer a través d'un fons comú, però hi ha hagut molt i molt de conflicte en relació a com finançar aquest bo social. Perquè us feu una idea, la primera proposta de bo social es fa el 2009 i des del 2009 fins ara el sistema de finançament s'ha tombat 3 cops pel Tribunal Suprem, ara mateix estem en el 4º sistema i cada cop que s'anava tombant el vol, el sistema de finançament, les despeses generades fins al moment les havia d'assumir l'Estat. O sigui que al final el que hem acabat fent és transferir diners públics a aquestes empreses privades.
Bueno, ho ha hagut d'assumir l'Estat i amb interessos, a més, per acabar-ho d'adobar. Llavors, què passa? Que al final aquesta és una política reactiva que no vol transformar el model, bàsicament. Llavors el que fa és, en la meva opinió, és una mesura pal·liativa per mantenir un model mercantilista de l'energia amb una respiració assistida. O sigui, en això consisteix. Sí que és veritat que en algunes regions, com la catalana, tenim algunes mesures més garantistes, com la llei 24/2015, però que al final, en termes generals, no introdueixen mesures més enllà d'un reforç de drets, sempre mantenint aquest esquema de les polítiques reactives. Llavors, passant al següent tipus de polítiques, podem parlar de polítiques preventives. Aquí trobaríem tot un bloc de polítiques, no entrarem específicament, però, per exemple, parlaríem de polítiques més orientades al parc d'habitatge, de renovació i rehabilitació d'aquest parc, d'eficiència energètica, d'auditories energètiques. I llavors ja passaríem a parlar de polítiques estratègiques, que aquestes crec que són al final les més interessants o les que hem de posar sobre la taula. Aquí, en aquest PAC, hi podríem posar, per exemple, polítiques energètiques que ens parlen de l'impuls de comunitats energètiques, de reformes de sistemes de preus. Algunes estan fent, algunes no. Això també és una mica la carta Reis Mags. Vull dir, aquestes últimes estratègiques no s'estan fent realment, les he posat com per donar una mica peu al debat. I també altres polítiques estratègiques com la transformació del model energètic tenint en compte conceptes com la justícia energètica. I ara, ja per acabar, volia entrar en un tema concret, que és la qüestió de les comunitats energètiques. L'he posat aquí com a política estratègica, però sí que volia entrar-hi una mica més en detall. Segur que totes heu sentit a parlar de les comunitats energètiques darrerament. Ha sigut un tema molt parlat, molt discutit, especialment a través de tota la injecció econòmica que han suposat els fons de Next Generation i els fons europeus en tota la qüestió del model energètic. I les comunitats energètiques s'han presentat com una alternativa viable de transformació del model energètic dins d'aquesta lògica de la transició ecosocial. Hi ha poca recerca relativa en relació a com les comunitats energètiques poden o no poden contribuir a pal·liar les situacions de precarietat energètica. En aquests moments jo estic formant part d'un grup de recerca, d'un equip de recerca amb Enginyers Sense Fronteres i també en col·laboració amb l'Aliança contra la Pobresa Energètica, que justament estem intentant analitzar aquesta qüestió concreta, veure com les comunitats energètiques, veure com les comunitats que ja s'estan posant en marxa poden o no contribuir a la lluita contra la pobresa i la precarietat energètica. Només com a introducció, perquè no sé si totes teniu al cap de què estem parlant quan parlem d'una comunitat energètica, primer dir que les comunitats energètiques o la gestió comunitària de l'energia han existit sempre. Per tant, els projectes de gestió comunitària de l'energia no són nous, tot i que ara s'hagin posat de moda. El que sí que s'ha posat de moda ara és un model més específic de comunitat energètica o de gestió comunitària de l'energia, especialment impulsat a través d'una nova regulació europea d'aquesta figura de les comunitats energètiques i també per la injecció econòmica que he dit abans de tots aquests fons europeus que bàsicament identifiquen o entenen aquestes comunitats energètiques com agrupacions de ciutadania, també entitats socials, petites i mitjanes empreses i ajuntaments per desenvolupar activitats en l'àmbit de l'energia i, en la majoria de casos, a la producció col·lectiva d'energia renovable. Cas paradigmàtic que tots tenim al cap, doncs una comunitat de veïnes amb diferents pisos que decideixen col·lectivament posar una inversió conjunta, instal·lar unes plaques solars a la seva teulada per produir la seva pròpia energia. I a través d'aquesta energia obtenen una rebaixa en la seva factura de llum perquè poden autoconsumir el que generen. Això és el que totes tenim al cap. Ara bé, són suficients les comunitats energètiques per poder fer front a les situacions de precarietat energètica? Aquest és un discurs que hem sentit molt, com les comunitats energètiques com una eina molt útil tant per abordar l'emergència climàtica i avançar cap a les renovables i també per fer front a aquestes situacions.
De la nostra recerca i dels resultats que estem veient, i també d'un discurs des d'un punt de vista més crític envers el model energètic, les comunitats energètiques no poden per si soles plantejar una forma de solució o de transformació global del model energètic. Són normalment projectes de petita i mitjana escala que, si bé són projectes interessants, necessaris i que ens donen elements molt importants de gestió comunitària de l'energia i que s'han de tirar endavant, ara mateix, en l'actual escenari, no suposen una amenaça o una palanca de canvi estructural del sistema energètic. I això és important tenir-ho en compte. També hi ha un segon element que és important i és quin és el perfil de persones als quals arriben aquests projectes de comunitats energètiques. El que hem detectat és que són iniciatives i projectes que queden molt allunyats de certes capes de la població. Normalment a qui apel·len aquests projectes? Doncs classes mitges altes, perfil professional, un cert nivell adquisitiu perquè els permet plantejar aquestes inversions inicials que són necessàries i també la capacitat de temps i accés a coneixements bàsics del sector energètic perquè no és senzill plantejar-se un projecte d'aquest tipus. I tot aquest perfil el que passa és que està reforçat per al paper que està tenint l'administració pública. Al final, l'administració pública, el paper, no en tots els casos, però el paper majoritari que estan tenint, són el d'impuls d'aquestes comunitats energètiques, però a través de quin tipus de mecanismes? Doncs de rebaixos fiscals a posteriori de les inversions, per exemple, rebaixos en l'IBI, que a poblacions aquesta rebaixa de l'IBI, o sigui, li queda d'aquí a la Xina popular, vull dir, no queda llunyíssim, no? Ajudes directes sobre les inversions inicials que s'han de fer, però la majoria de la població no pot fer aquestes inversions inicials. I a més, una política de foment només a aquelles comunitats que per generació espontània s'organitzaran i et vindran a fer tots els tràmits. I això no passa en tots els contextos perquè hi ha moltes poblacions i moltes comunitats que no estan en condicions materials i d'oportunitat per poder fer aquests processos. I en aquest punt, ja per acabar del tot, cap on hem d'anar? Doncs aquí llenço dues idees i ja amb això acabo, i és que la primera idea que llenço davant d'aquest escenari és que cal una recuperació del control públic i democràtic del sector energètic, i això són paraules molt grosses, però crec que és important com replantejar quin és el paper que el sector públic comunitari també ha de tenir sobre aquest sector energètic i recollint una mica el que ha dit abans en Pino, la titularitat pública no és suficient per garantir un sistema més democràtic i més just socialment. I amb això, per exemple, tenim el cas claríssim d'Hongria, on en els últims 5 anys ha nacionalitzat bàsicament la major part del seu sector energètic, però estarem d'acord que en qüestions democràtiques no són l'exemple a seguir. I en relació a les comunitats energètiques, només apuntar que crec que cap on s'hauria de dirigir és a un paper més actiu de les administracions públiques, que no passi només per aquesta política del subsidi o de l'assistència econòmica i que passi per tenir mecanismes de suport per a la superació de barreres d'accés, un paper actiu i també promovent la creació de comunitats energètiques en territoris vulnerabilitzats. I amb això crec que acabo. M'he allargat una mica, em sap greu, però espero que hagi quedat clar. Se sent? Ara. Moltes gràcies, Anaïs. Fixeu-vos que tots els ponents convidats han acabat la seva intervenció una mica amb aquesta idea de propostes, que és el que també teníem ganes de fer avui, perquè el panorama, diguéssim, no acaba de ser molt optimista. De totes maneres, nosaltres teòricament ara a 2:15 havíem de començar els grups, però abans, si algú té ganes de fer alguna pregunta, vull dir que anem tot una mica tard, però encara podem... I no sé si agafem el micro d'aquests. Si algú té alguna pregunta, si no, no... Una cosa del que heu dit és que és obvi que cal un canvi de cultura, de cultura de comprensió. I a mi m'agradaria saber si aquest canvi de cultura
per poder traspassar a l'àmbit social, si també hi hauria de ser en els treballadors socials, a tota la... O sigui, aquesta necessitat de trobar-se no només en la pràctica, sinó també a nivell de formació, no? O sigui, crec que és un tema fonamental. Abordar avui les necessitats socials passa per tenir també tota una formació, jo crec, en temes de decreixement, en temes... És obvi. I una mica també en la línia del que ha dit el Pino, no? Quan ha començat, diu, jo em defineixo com a anticapitalista. Vull dir, com ens definim és fonamental. Com ens definim des de també el paper del rol professional, perquè, clar, no sé, quants professionals estan en la línia del decreixement i totes aquestes coses, vull dir, clar, aquí cal una reflexió i tal. I després una cosa que, en relació al que tu deies, Anaïs, sí que és veritat que hi ha experiències interessants, tenim l'Ajuntament de Terrassa, tenim altres ajuntaments. Aquí a Girona hem intentat, des de l'oposició, que es posessin, i estic totalment d'acord, amb les plaques fotovoltaiques són una altra arma de doble filo, però d'entrada equipar els equipaments públics amb plaques solars i amb la idea precisament de generar una primera comunitat energètica en la zona del sector est. Amb quina finalitat, precisament? Doncs que de l'energia que generem a nivell dels equipaments públics en pugui poder abastir poblacions vulnerables amb tarifes progressives. Per tant, no sé com està perquè jo no estic al govern, però la nostra proposta era molt clara en aquesta línia. Aquí autogestioneu-vos el mic. Tu vols fer alguna resposta, Pino? I després en Sergi sí. Sí, jo hauré de marxar d'aquí 5 minuts. Jo hauré de marxar d'aquí 5 minuts i em sabrà greu no quedar-me al final, però comentar-te una cosa, només, Cristina, el primer que has dit, la resta ho deixo per ells, una de les solucions que seguirà sent dins un marc reduït de gent, el que comentava abans en Pino del subjecte polític que és necessari per fer canvis. Però a les universitats està clar que les universitats, les carreres científico-tècniques a Girona és un gran exemple, les que es fan a Montilivi i les que es fan a les Àligues haurien de tenir assignatures, diguéssim, barrejades. Ara, per exemple, hi ha a la UB, no sé si ho heu seguit des de fa una setmaneta, un tancament d'una organització que es diu End Fossil Barcelona, que també és a nivell mundial, i una de les mesures que reclamen, a part de marxar del finançament privat d'origen fòssil, com és Repsol, càtedres Repsol, etc., una de les reclames que tenen és que es faci una assignatura de transició ecosocial a totes les carreres. O sigui, és bàsic, hi ha llocs d'Europa que ja ho estan fent, o que són molt més, les carreres són molt més moldejables, aquí aquí és una mica drama aquest tema. Jo vaig estudiar química aquí a la UDG i és que ni història de la química, i és una cosa que m'agrada sempre remarcar, o sigui, ni la història de la química, comença ni vinga, pim-pam, no? I al revés, o sigui, és un tema que em preocupa molt personalment i que hi ha propostes sobre la taula, però és veritat que s'ha de canviar aquest sistema universitari que sigui molt més transversal, perquè si no ens va aïllant cada cop més i ens va hiperespecialitzant en coses que potser la majoria d'aquí uns anys ja no són efectives, ja no es poden dur a terme perquè el propi context de crisi ecosocial no ho permet. I ja està. Jo volia, arrel de la pregunta, arrodonir una cosa que tenia prevista, que és les polítiques socials en qualsevol sector, quan parles del gremi, de la gent que treballa en les polítiques socials, jo quan estudiava polítiques va ser molt curiós adonar-me que efectivament moltes polítiques socials eren una conquesta i d'altra banda també eren una manera de reproduir l'statu quo, és a dir, mantenir la gent en unes condicions perquè pogués anar a treballar encara que fos en una situació de precarietat, ja sigui energètica, ja sigui laboral, ja sigui... I en aquest sentit suposo que això també, els que en sou més conscients d'això és la gent que esteu en l'àmbit del treball social o de les polítiques socials. En quant al tema de les alternatives i de les comunitats energètiques, jo crec que tothom que assumeix aquest discurs d'escassetat i de la urgència d'abordar el canvi climàtic sap que el decreixement arriba d'una manera o d'una altra. És a dir, quan l'Anaïs parla d'una reducció del consum d'energia, no ho planteja com una alternativa desitjable, em sembla, ho planteja com una alternativa inevitable i, per tant, les estratègies, diguéssim,
d'adaptació a aquest escenari segurament estan desenfocades perquè es fan des d'una perspectiva de mantenir el consum energètic, és afegir disponibilitat energètica a l'existent o almenys que no redueixi la disponibilitat energètica, quan la situació és que baixarà. I això em porta, diguéssim, a dir que, per anar molt ràpid, el petroli no s'acaba, simplement és que no n'hi ha més per posar-ne a disposició al mercat. I això és el que pot provocar una alça en els preus, no? Perquè el sistema econòmic necessita de creixement i necessita més disponibilitat energètica, ja que no té prou treball disponible. En el sector agrari ni t'explico. És a dir, què ha passat, diguéssim, que els pagesos d'ara produeixen tant més que els pagesos d'abans? Doncs perquè tenen gasoil. Bàsicament, aquesta és la realitat. Però la situació en la que ens trobem ara és prou complexa en el sentit en què no hi ha transició energètica possible en el sector agrari, ni reducció del consum energètic. Això significa gana, amb l'atrocitat que això implica. És a dir, amb les fonts d'energia disponibles caldrà fer polítiques de priorització d'on es destina l'energia disponible. Els tractors continuaran funcionant amb gasoil, no hi ha cap altre. Sí, hi haurà algú que anirà amb un Ferrari tractoritzat i farà servir hidrogen verd i no sé què, però la majoria de la gent anirà amb Seat Ibiza tractor. I això vol dir gasoil. Això vol dir gasoil. Avui dia, a no ser que tornem a incorporar treball manual al camp, però una transició demogràfica d'aquest ordre, diguéssim, d'incorporar, vull dir, de pujar zeros, diguéssim, el tant per cent de la població activa agrària, això no es fa d'un dia per un altre. No només per la disponibilitat de la gent en quant a habitatge, sinó també d'accés als mitjans de producció, d'accés a la terra, d'accés a l'aigua, d'accés... De totes maneres, això no vol dir que no es pugui fer res. Llavors nosaltres vam fer un llistat de 59 mesures per una transició del sector agrari i ecològica. I una de les coses que com a política immediata és que, abans parlava de les universitats, però aquell racó dels patis que han sigut tots un fracàs, que és aquell hort de l'escola, això hauria de començar a ser una cosa seriosa, en què totes les persones rebin formació de producció agroalimentària. No de formació sobre és que no saps d'on ve el pollastre, no. És que no saps com produir el pollastre. No saps com produir un enciam, no saps res, no? Perquè ara tothom sap que les tomates són per l'estiu, però ningú sap què passa amb els carbassons, que passa exactament el mateix. Quan tothom diu no, les tomates són per l'estiu, en realitat s'està oblidant tots els altres productes de la cistella. Doncs aquesta formació agroalimentària, això és essencial i això pot començar a les llars d'infants, això pot a primària, vull dir, això, igual que hi ha normalització lingüística, hi hauria d'haver normalització agroalimentària. Jo només volia dir dues coses en relació al tema de les comunitats energètiques. De fet, és a dir, volia posar una mica el punt de vista crític sobre les comunitats energètiques per evitar discursos... Exacte, no? Però sí que és veritat que són una alternativa que ha de sortir endavant. Llavors, de fet, perquè pugui arribar a ser o perquè pugui deixar de ser anècdotes al marge i puguin començar a ser estructures viables de generació local d'energia, cal un impuls brutal. No només a les comunitats energètiques, sinó també de transformació de la resta del model. Perquè si volem mantenir el model tal com està, però simplement crear comunitats com a anècdota, com a curiositat, això, la capacitat transformadora que tindran serà escassa. I sí que volia dir, només amb això que ha dit ara en Pino, del tema del decreixement energètic, que estic totalment d'acord i que quan es parla de sobirania energètica sí que és veritat que ens ve al cap aquesta idea d'un model més amable, més descentralitzat, més just. També vol dir un model de decreixement i també vol dir un model de reducció dràstica del consum energètic i, per tant, de com creem les estructures de decisió col·lectiva i democràtica per prioritzar els usos energètics.
perquè està clar que no tots podrem utilitzar energia de la forma que ho estàvem fent fins ara i l'única pregunta que queda per resoldre és si ho decidirem entre totes i d'una forma més o menys justa o si deixarem que el business as usual, no? Que el mercat decideixi qui es queda amb el poc que quedi. Molt bé, sembla no sé si algú té alguna cosa més a preguntar, però sembla una bona pregunta final per fer-nos, no? En el sentit de que no només es tracta de generar accés, no? A drets, sinó en la capacitat col·lectiva de decidir sobre els recursos que són de tothom, no? I si estem en aquest moment o també és un camp de batalla, no? Aquesta democràcia sobre els recursos. Jo, perquè no quedi escombrant cap a casa, volia afegir una altra cosa. Va, que Una ara hem de fer mesures- una altra cosa. Una d'aquestes mesures, Girona i Salt tenen un entorn privilegiat en quant a espais agroalimentaris, que són les hortes. Tenen aigua, tenen terra, està atomitzada, hi ha intervenció pública sobre aquests espais. La creació d'espais agroalimentaris, de desmercantilització de l'alimentació, per posar-ho més en termes més polítics, això hauria de ser una prioritat de les polítiques socials, intervenint aquí. Com fer que la gent és capaç... L'altre dia amb la Judit, quan comentàvem, escolta'm, com connectarem aquesta història de l'agricultura i la ramaderia amb les polítiques socials? Hi va haver una cosa, una realitat que es va atacar sense pietat, que eren tots els horts que hi havia a la vora dels polígons industrials i a la vora de les autopistes, perquè estava desendreçat, no hi havia ordre, estava desregulat, allò era el caos. Ningú controlava allò, s'havia de combatre i va desaparèixer. Doncs amb allò també va desaparèixer la transmissió entre gent que tenia cert vincle amb el camp i que sabia com produir aliments amb els seus fills i amb els seus nets. Ja no ho van saber. Com tenir 4 conills a casa, com tenir 4 pollastres, com tenir unes gallines. Ui, això és insalubre. No es poden tenir uns coloms o unes gallines a un bloc de pisos, perquè, mare de Déu, això és poc civilitzat. Doncs mira, ara estem on estem. No vol dir que aquell fos el model adequat, però segurament amb allò també van perdre, diguéssim, aquesta cultura agroalimentària. Inclús jo me'n recordo des de la Unió de Pagesos que es mirava com a competència deslleial les produccions perquè al final hi havia molta gent treballadora que s'estava fent els seus quilos de tomates per ells i per la tieta i pel germà i pel sogre i pel cunyat allà. I aleshores, clar, anava el pagès al mercat i es trobava que hi havia moltes més tomates, no? Bueno, és veritat, però ara els reptes ja no només és, diguéssim, com una qüestió de mercat, sinó de com introduïm a través de les polítiques socials aquesta cultura alimentària. Segurament els horts urbans per jubilats no són exactament, perquè és més un tema de distracció que d'alimentació, no? Però bueno. Ara. Només queda dir moltes gràcies. Crec que les 3 aportacions han sigut molt interessants pel debat que puguem tenir des de l'àmbit social i bàsicament també una mica, a part de les reflexions que s'han fet, d'alguna manera el que ens emportem és aquesta necessitat de trobar-nos a l'àmbit més científic, tècnic, amb el social i de començar a reivindicar la justícia social i la justícia climàtica com una mateixa causa. Fins aquí la taula rodona i ara passem al debat de grups, no? Sí, podem anar directament per grups. A l'entrada us hem indicat si és el grup 1 o el grup 2, hem de baixar per aquí, podem anar tots junts, hi ha les aules aquí baix i farem això, el debat. Perdoneu, farem un moment, molt breu resum del que s'ha parlat en els 2 grups i res, 5 minuts i després ja marxarem. Gràcies a tothom per participar. Explicarem una mica les notes que hem pres i ens emportem totes les reflexions cap a casa. Jo faré el primer grup, per tant, amb un biaix bastant gran, per tant, jo he apuntat com grans idees que han sortit. Ha estat un espai molt interessant, de fet han sortit idees
que ens han ajudat molt a la reflexió i per tant que segurament a casa ens en portem preguntes i alguns reptes interessants. Ho dividirem en 3 blocs. El primer és idees, reflexions o coses curioses que ens enduem de la xerrada d'avui. Dèiem que vèiem, o que ens suggeria el que hem viscut avui com que vivim en un moment de la pobresa, de moltes privacions i per tant això generava cert vèrtic o cert repte des de les polítiques socials de com podem abordar tota aquesta complexitat perquè a més es deia que des del treball social no es té molt en compte i per tant que encara ho fa molt més llunyà o molt més complexa de poder abordar o gestionar, però que també en canvi ho veiem com un aspecte de respectar els drets de les persones i que per tant des del treball social hi teníem moltíssim a dir perquè ens dediquem a vetllar per la justícia i per desenvolupar les polítiques socials i que per tant era un tema que hauríem d'abordar i per tant d'alguna manera estirar. I per fer-ho algú ja començava a dir ostres, hauríem de mirar amb lupa totes aquestes coses per poder veure ben bé de què estem parlant i com estem parlant. Algú deia que tenia la sensació que amb el que havia dit ens oblidàvem una mica del futur, dels joves i les joves, de poder-ho ensenyar a les escoles i per tant de fer aquesta pedagogia, de poder ensenyar i parlar d'aquestes coses que semblava que eren com una mica tabú i també es parlava una mica que ens enduíem de la conversa o del debat la necessitat d'incorporar discursos que potser des de l'àmbit del treball social desconeixíem i per tant de generar discursos, debats que puguin acostar-nos una mica a parlar d'emergència climàtica i polítiques socials i com ho podem fer des del treball social. El segon bloc era una mica parlar de propostes i parlàvem d'algunes i diré alguns titulars. Algú parlava d'aprofitar tot el que s'està fent amb les hortes de Girona, de pensar i promoure projectes que acostin altres maneres de consumir, altres maneres de produir, altres maneres d'alimentar-se, que complementin les que tenim i que per tant ho acostin a persones que ho necessitin. Algú deia ostres, com és que això que jo ho aplico al meu poble, de fer un hort, de fer ecologia, de fer projectes diferents, més empoderadors, com és que no ho aplico a la meva professió del treball social i per tant aquí veiem com una proposta o possibles projectes que podrien créixer o que es podrien desenvolupar des del treball social i que serien bastant interessants. I no desdoblar-nos tant de personalitat entre el professional i personal, sinó també aplicar-ho a la feina. Altres persones parlaven molt de posar més persones en atendre la ciutadania i menys màquines i per tant tornar a aquesta atenció presencial, aquesta atenció d'acompanyar, aquesta atenció no tant com hem vist amb Impacte Teatre d'apretar botons si vols que t'atenguin en català o castellà, sinó més aquest dia a dia i per tant estar més amb les persones. Altres se'ls generava el repte de poder pensar més en aquestes polítiques preventives i estratègiques, en pensar més en drets socials, en els drets de les persones. També parlàvem molt de com els professionals de treball social havien de pensar molt el seu rol, el seu posicionament i per tant d'alguna manera convertir-se en activistes, de promoure altres maneres de pensar en fer les coses. Inclús ens plantejaven qüestionar l'informe de vulnerabilitat, de dir no només plantejar-lo amb ingressos, sinó intentar pensar altres maneres de poder fer això. I llavors sortien com 3 escenaris de futur, que era com què ens enduem o què creiem que hauríem de fer. Sortia molt el de generar espais de reflexió entre professionals i treballadores, de poder discutir, reflexionar i poder aprendre les unes de les altres, entrar més en el disseny de les polítiques socials, vincular també els temes de pagesia, els terrenys en desús, boscos que creixen i per tant mirar de fer projectes que intentessin recuperar totes aquestes coses i poguessin empoderar les persones per fer projectes diferents. I per acabar, i de manera molt resumida, amb coses que ens enduem,
ens plantejàvem a nivell de futur què pot canviar, si el decreixement és o no la resposta, si hem de parlar de beneficis o benestar, perquè al final és com si hem de decréixer, com ho farem? I per tant aquí teníem moltes preguntes que se'n generaven, però també pensàvem que hi havia alternatives perquè en Del Pino ens plantejava alternatives que a la gent li havia semblat molt interessant i al final agafo una frase que ha dit algú però que jo crec que resumia una mica el sentit general del que ha sortit al grup, que és jo he entrat i pensava que seria molt pessimista i no he sortit tan deprimida. I jo potser resumiria en dir, hòstia, pensàvem que estàvem pitjor, però hem debatut, hem parlat i veiem que tan mal no estem, tenim molts reptes i moltes coses a fer, però almenys no ens enduem una depressió de cavall a casa que ens quedarem al sofà, sinó que podrem fer coses o tornar al poble. Molt bé, gràcies. Bé, en el nostre grup pràcticament només hem tingut temps de fer una primera ronda així de les qüestions que ens han impactat més. Quan hem començat el debat començava a escalfar-se una mica el tema, ja ens han fet fora. Per tant, conclusions, algunes han sortit interessants. Jo primer destacaria les coses que ens han sorprès, que els participants del grup han aportat com sorpreses que s'han endut de les intervencions de la taula, com per exemple la crítica que hi ha hagut a les energies renovables com a solució possible o part de la solució. S'ha pintat un escenari bastant negatiu en aquest sentit. Sobretot, per exemple, el tema de la reducció del consum energètic en un 70%, això realment ha sigut un impacte brutal, si és així. I després també la mancança en el primer sector, en el tema de pagesos i ramaders, que també ha sigut una sorpresa important i que realment és un tema que crec que ens ha d'aportar molt de debat en el futur immediat. Sí que a partir d'aquí tothom ha aportat idees a partir del que s'ha dit, arribant una mica a la conclusió que el problema és sistèmic, és de model. No es pot separar el tema de la justícia climàtica de la justícia social i també sorprenia el que han comentat, que fins ara em sembla que siguin dos camps que van en paral·lel i que tenen pocs punts de connexió i que en realitat estan molt connectats. Això també ens ha portat a reflexionar una mica sobre qüestions com la globalització. La globalització de vegades és allò de pensa en global i actua en local, que s'ha qüestionat una mica o s'ha debatut una mica sobre si les solucions locals poden aportar solucions a un problema que és molt més gran i molt més local, molt més global. Aquí jo crec que és un tema important a debatre. Les comunitats, per exemple, energètiques que comentaven, sí que des del punt de vista del treball social és important començar a aplicar intervencions més de caire comunitari, que es lamentava que es havia perdut aquest treball comunitari o que no es treballa prou en aquest sentit, i per tant sí que seria un camp local on poder aportar solucions. Sí que es veu clar també, per exemple, que s'ha aportat el tema que el decreixement aquest no previst, el decreixement que ens estem veient obligats, no és un tema de futur, no és un tema que la veiem venir, sinó que ja el tenim aquí, que hi ha molta part de la població, hi ha una part de la població que no té accés a determinats serveis, determinats recursos. Inclús ha sortit la pregunta davant d'aquesta escassetat de recursos, qui decidirà com es reparteixen aquests recursos. Llavors d'aquí sorgeix la crítica més global al sistema. Realment en polítiques com les que s'han parlat o s'han apuntat reactives no se soluciona el problema, sinó que s'hauria de fer un plantejament molt més estratègic de qüestionar el sistema.
també com les energies com un dret bàsic, que actualment és una mercaderia més que està sotmesa a les lleis de mercat. Bàsicament, tot ha anat una mica en relació amb això. També s'ha portat la qüestió del concepte de coherència personal, coherència local, en lloc de creixement. Vaig a consumir o a fer servir tots els recursos que pugui tenir a l'abast o que necessiti d'una manera més coherent, i això va relacionat amb l'educació. I, per tant, l'educació aquí de generacions futures també té un paper bàsic. Bàsicament va una mica per aquí el tema, aquesta discussió entre el global i el local, entre els drets i el mercat, el sistema capitalista, que no permet o realment és el gran impediment de que hi hagi polítiques més estratègiques, polítiques més preventives, polítiques de redistribució. Bàsicament estàvem aquí quan ja ens han tallat i, per tant, el debat segurament haurem de continuar en properes edicions. Molt bé, gràcies a tothom per participar. Us esperem l'any que ve amb una altra temàtica i esperem que us hagi servit per fer reflexions importants de cara a la feina de cadascú. Gràcies a tots.